Bon dia, què tal, com estan? Els meus tertulians que ja comencen a dir jo no estic d'acord, eh? Què tal, com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia de Televisió del Ripollès i de Ràdio Ripoll. És dilluns 30 de setembre de 2024. Avui acabem el mes de setembre i demà encetem l'octubre, però l'encetem amb aquest 1 d'octubre que tots tenim a la memòria. En parlarem avui amb els nostres tertulians, si volen, però també parlarem de l'actualitat, que ara és amb el que no estàvem d'acord, si estaves voluntada o no estaves voluntada. Josep Baquer, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia. Tu dius que no estàs d'acord que estàs voluntada. No, no estàs voluntada, no. Que estàs voluntada, sí, però tenim alguna cosa a fer. I nosaltres hem dit que nosaltres no hi podem fer gaire cosa. Pere Jordi Piella, no hi podem fer gaire cosa. Mira, jo soc més estoic. I els estoics deien que, en definitiva, tenies de preocupar del que pots fer. I quan I la resta? Una cosa que et sobrepassa, no val la pena d'això. Vull dir, en definitiva, és quina actitud filosòfica agafes. Jo agafo l'estoicisme. Sí. Jo quasi bé t'agafaria el teu, també, eh? En Josep, no, pel que veig. Anem a veure que... Però això és el bo, que tinguem diferents visions sí. de la vida. Si tots fóssim igual, seríem robots. De tot hoy en la vida, ara, el senyor que diuen. No? Ara, perquè si no, al final, la IA seria la que governaria el nostre món. Anem a veure què ens deixa la premsa. Comencem el nostre repàs d'aquest dilluns amb el Punt Avui, que diu setge a les armes blanques. Els Mossos activen a la regió policial de Girona el pla d'AGA per treure de la via pública navalles, gaminets i objectes punxants. També, per altra banda, demà és 1 d'octubre, com dèiem, i l'ANC advoca per un nou front unitari parlant de l'independentisme. Ens anem al diari Ara. Unió Europea, l'extrema dreta, volem dir, s'imposa a Àustria. El FPO obté el primer lloc amb un 29% dels vots, però ho tindrà molt difícil per governar. Els conservadors, segona força, rebutgen Pactari perquè el seu líder, Herbert Kickl, és prorrus. També, per altra banda, Partit Socialista de Catalunya, Comuns i CUP, els únics partits que publiquen els contractes amb els proveïdors. I els rebuts de la llum i de gas, que continuaran a la baixa aquest hivern. La fotoportada del diari Ara, el desplegament del Líban, que arriba ja al milió. El periòdico. Enquesta del GSOC per a premsa ibèrica sobre intenció de vot a unes generals. Feijóo consolida la victòria i Sánchez no sumaria amb els seus socis. El PSOE retrocedeix mentre que el PP i Vox van a l'alça i superarien els 180 diputats. Els socialistes podrien perdre fins a 16 escons, mentre que ERC i Junts mantindrien el seu pols. Els obstacles que donen la victòria a l'ultradreta prorussa i antieuropea, en consum els preus dels aliments pujarà amb el retorn de l'IVA demà mateix, a l'octubre. La meitat dels veïns de Barcelona ja no tenen cotxe ni telèfon fix i el caos a la formació professional enredareix l'inici de les classes a milers d'estudiants en graus superiors. Tenim el caos de que no hi haguin places, però també tenim caos amb els que tenen plaça, o sigui que tenim la formació professional feta un caos. La Vanguardia. El senyor Sánchez ha utilitzat Catalunya i l'ha mentit, jo no. Això són declaracions d'Alberto Núñez Feijóo, president del Partit Popular. Fa 6 anys que Espanya no fa política útil i la independència del Tribunal Constitucional està compromesa. A la fotoportada de La Vanguardia, també aquesta victòria històrica de l'ultradreta en unes eleccions generals a Àustria, parlant justament que tenen aquest 29% dels vots i que va desplaçar els conservadors. Tensió li vam parlar d'acumulació de tropes israelianes a la frontera i si ens anem a la raó, doncs Vox coqueteja amb el Congrés per fer oposició al PP. L'estratègia és optar per l'abstenció per tombar algunes propostes de Feijóo i evitar les derrotes socialistes. Les relacions amb dos partits són dolentes i tampoc estan engreixinades en el Congrés per fer front a Sánchez. Fotoportada també per l'extrema dreta, que la seva primera victòria a Àustria. A Iran, que busca una resposta a Israel sense creuar la línia vermella. Begoña Gómez, que se la jutja amb la seva ofensiva contra el jutge Peinado. Ja saben que serà culpable o no, però aquesta senyora pobra cada dia li treuen un cas.
y el gobierno catalán no ve tan fácil el traspaso de cercanías. I també que més de 20.000 metges estan esperant la seva homologació del títol, perquè no són títols extrets en el nostre territori. El País destaca que l'ultradreta guanya les eleccions a Àustria amb el millor resultat, que Israel ataca Yemen després de liquidar part de la cúpula d'Hezbollah, la tragèdia de Hierro que entra a la negociació entre governs, ja saben que busquen a 48 immigrants desapareguts, que la Fiscalia investiga maltractaments en centre de menors a Canàries i, per altra banda, es destaca que la violència a les grades obliga a suspendre 15 minuts el derbi. Les rotacions debaten els limitats de Barcelona de Hansi Flick i la Lliga s'apreta. En ciclisme, l'eslové Pogačar guanya el Giro i el Tour i conquista el Mundial després d'una escapada de 100 quilòmetres. I Jorge Martín, que amplia la seva avantatge a la classificació després de vèncer el Gran Premi d'Indonèsia. Tot això és el que tenim avui a la premsa. Tenim molts temes i temes que podem encara ampliar. Comencem per El Món. L'extrema dreta s'imposa a Àustria. Molt bé. Va. Josep. És un tema que... Bé, després de moltes imposicions en altres països, eh? Sí. Però poder aquí, a aquesta taula, poder l'hauríem d'analitzar aquest tema, que a més és portada de molts mitjans de comunicació a Catalunya, no? Jo voldria començar, primer, Àustria és un país que no és cap davanter a Europa a nivell polític. És un país petitet, no és massa... Però sí que és cap davanter, en tot cas, per diversos temes. Primer, la participació que hi ha hagut en les votacions. Ha votat un 77% de la gent. Tirem enrere i mirem Catalunya, Espanya, quanta gent va votar. Per què és un país capdavanter? Home, és un país culte. Entenc que és un país culte. Per tant, quan la gent arriba un moment que se li pregunta per un problema que té, respon. Perquè Catalunya, Espanya i d'altres països no respon. Ara vindrà el segon tema que vull plantejar. Què passa amb aquestes eleccions austríques d'aquesta setmana? L'FPO, l'extrema dreta, treu un 30% dels vots, 29 i escaig, 30% dels vots. No hi eren, o estaven amb pèl enrere. Els conservadors, que són els que manaven fins ara, treuen un 26% dels vots. Socialdemòcrates, un 21% dels vots. Sumem aquestes tres grans formacions polítiques, és un 75% dels vots. Un 77% de la gent que va votar un 75% d'aquests tres grans partits. Després hi ha d'altres partits, efectivament, i això també passa a Catalunya i Espanya. Ho dic per fer un símil, en tot cas, per fer referències a dos grans països, no? Dos grans països, Àustria i, en tot cas, Espanya o Catalunya, no? Què es veu aquí? Per què augmenta l'extrema dreta? Per què els analistes polítics no en parlen mai de per què està pujant l'extrema dreta? Puja a Holanda, puja a uns landes d'Alemanya, primera força votada a Àustria. I és un tema que els grans analistes polítics, els mitjans de comunicació, ho tenen amagat, aquest tema. Home, no hauríem de començar a parlar de què està pujant l'extrema dreta. I perquè uns grans partits de centre, centre dreta, i en tot cas els socialdemòcrates, com és que tiren enrere? Jo ara, si se'm planteja, Esther, em preguntes... Per què creus que puja l'extrema dreta? Et puc donar uns indicis que segurament no tenen massa força, no? Però és un tema que crec que hauria de sortir en els mitjans de comunicació perquè Europa camina cap aquí. I no vull parlar de les grans extremes dretes com pot ser, per exemple, els països sud-americans, això és un altre tema, ja són dictadures, és un tema diferent, completament diferent. Pere Jordi, no sé si estàs d'acord amb mi o no amb aquest plantejament, però sí que és un tema que a mi em preocupa perquè està pujant l'extrema dreta i no tinc masses motius, que sí que en tinc alguns, però en tinc masses per dir els polítics d'avui, els que estan governant avui els nostres països d'Europa, com és que no es donen compte
que hi ha una gran força, l'extrema dreta, que està pujant. Què fem malament nosaltres, els socialdemòcrates, el centre dreta? Què fem malament perquè pugi l'extrema esquerra? Ho deixo aquí. L'extrema dreta. Ah, perdó, l'extrema dreta, perdó. L'extrema esquerra també va pujar en el seu moment. Sí, però ara no. Però ha quedat desapareguda. No, bueno, en línies generals estic d'acord amb en Josep. Ha fet un anàlisi del que, ens fa, el que ens albiren els mitjans de comunicació. Però jo voldria anar més, també hi ha anat ell, jo voldria anar més enllà d'Àustria. Si aquest fos un problema només d'Àustria, diria, bueno, mira, ja l'aguantarem, però és que el problema no és d'Àustria, eh? Vull dir, el tema s'està convertint en un problema, doncs, a nivell europeu, Amèrica, però quedem-nos concretament a Europa. És a dir, aquest tema, doncs, per mi, és el que se'n diu vulgarment que tens un elefant dins de l'habitació i no vols veure l'elefant. No el vols veure, però hi és, hi és. I el tema que hi ha, i el tema per mi, i això ho diuen alguns analistes, jo en definitiva, jo em fio amb els analistes, hi ha alguns que els hi tinc confiança, i altres que ja llegeixo la primera, és dir, les 10 primeres línies, i dic, escolta, aquest tio no cal que tiris endavant perquè ja saps per on va. Què és el tema? És dir, històricament, doncs, amb la gent normal i corrent, la gent del carrer, se li han donat un conjunt de receptes. I va haver-hi un moment que la recepta era, doncs, concretament, doncs, el comunisme. Després hi havia també la dreta, després la socialdemocràtia, etcètera, etcètera. Però va passant el temps i els problemes de la gent normal del carrer no se solucionen. No se solucionen perquè, en definitiva, hi ha un problema greu de vivenda, hi ha un problema greu, dic concretament, de que hi ha molta gent que no arriba a final de mes, i esclar, després en definitiva la gent diu, escolta, la gent que fins ara els he votat, tot aquest, no m'han solucionat el problema, i ara hi ha un que em diu com el solucionarà. A veure, ell diu que el solucionarà, la gent s'ho creu i el vota. En el fons és aquest, és a dir, és si tens una habitació que hi ha, és a dir, que hi ha un flames, i la gent, doncs, li obres una porta, tothom sortirà per allà perquè creuen que per allà se salvarà. Per mi el problema és aquest d'aquí, és a dir, és, en el fons, per mi és un fracàs dels partits polítics tradicionals, els de sempre. I ara en surten uns de nous i diuen, bueno, a què no l'hem votat mai? Doncs votem-lo. I em penso que el cas més paradigmàtic és Itàlia. Itàlia és un país, doncs, bueno, un país culte, un país, diguem-ne, pròsper, vull dir, no és un xiringuito, etcètera, etcètera. I alto, Itàlia ha manat la democràcia cristiana, ha manat, diguem-ne, els socialistes. Van intentar fer un pacte entre entre els demòcrates cristians i els comunistes. Ho han provat tot i al final van dir, escolta, cap d'aquests ens ha solucionat. Doncs mira, es presenta una senyora que es diu Meloni, doncs provem-ho, veure què passa. En el fons em penso que és això, vull dir, provem-ho i, bueno, fins ara no ha funcionat, doncs veure si aquesta funciona. Per mi el tema és aquest d'aquí i això, evidentment, no es vol veure. És a dir, si no hi ha solucions, la gent agafa el primer que li surt. El primer que li surt, això és el mateix, diguem-ne, una persona que té una enfermedad, que tots els metges li diuen que no hi ha res, i surt un curandero. Doncs tu, el curandero, perquè en definitiva aquest em diu que em solucionarà el problema, el solucionarà no, però com a mínim hi ha una cosa molt important, l'esperança. És a dir, la gent, l'esperança és una pulsió molt forta, vull dir, és important que la gent tingui esperança. Per tant, actualment l'esperança a nivell d'Europa se'n va cap a l'extrema dreta. I el que està passant no és un problema d'Àustria, que no es tindria de preocupar, sinó és un problema general que és més preocupant. I això també es veu aquí, eh? O sigui que aquí no estem immunitzats. Aquesta és la conclusió que hi arribo, no és meva, eh? Vull dir, jo en aquest cas us diria, escolteu, jo, és un tema que sobrepassa. Però, esclar, en definitiva, intentes llegir dintre el que pots, vull dir, jo soc molt tafaner, vull dir, llegeixo cada dia diversos llibres, diversos diaris, concretament més aviat de tipus digital, i algú que em pren, que li tinc una certa,
una certa, diguem-ne, confiança, que és en Pere Royo, doncs va per aquí, doncs, potser té raó. Pere Jordi, jo només... Digues, digues. Voldria fer un apunt, no? En cert moment has dit tu, davant d'aquests problemes de, sí, de creixement de l'extrema dreta, m'ha semblat entendre que deies, inclús has dit la paraula, jo agafo la postura estoica, sí, perquè no puc fer res. I jo aquí he dit, em penso que t'equivoques. Sí que pots fer alguna cosa. Mm. Aquesta postura que dius tu estoica, en les democràcies hi ha una cosa que és sagrada, que és el vot. Llavors, si hem de canviar alguna cosa que no ens agrada, no podem dir, jo no hi puc fer res. No és veritat. Tu, a través del vot, i treballa perquè aquest vot a convèncer la gent, en tot cas que no vota, o en tot cas que està separat dels teus pensaments, parla amb ella i intervé perquè aquest vot canviï. Per tant, aquest teu tema que deia jo no estic d'acord, Pere Jordi, no, ara, és que podem fer moltes coses, no, Josep, bàsicament amb el tema del vot. No, Josep, tens raó, t'ho accepto. Jo volia dir que agafo una actitud estoica davant d'Àustria. És un tema que ens sobrepassa, res més. Vull dir que el tema, diguem-ne, a nivell local o nacional, si pot, l'única solució és que hi hagi més democràcia, d'acord. És a dir, la meva actitud estoica és més aviat, diguem-ne, aquests temes tan grossos que dius, bueno, tu, què hi farem? Tu no hi pots fer res. Ara bé, quan tu tens una cosa molt més propera, com és la societat que pot ser la de Ripoll, pot ser la Catalunya, la pot ser Espanya, sí que hi pots fer alguna cosa molt petita, però aquí pots fer-hi si convences la gent. No. És a dir, estem d'acord. És a dir, jo, en definitiva, quan deia que era estoic, ho deia respecte al tema d'Àustria. Àustria no hi puc fer res. No. Àustria no hi podem fer res. El que passa que al final marquen una tendència. No, és que el preocupant és la tendència. Perquè tu deies el problema de la vivenda, al final de mes que no s'arriba... Jo hi afegiré que, per exemple, divendres traiem en alguna portada que deia que la seguretat és el que més preocupava a la gent, perquè la gent té aquesta inseguretat, que al final nosaltres dèiem, però nosaltres tenim inseguretat quan aneu poc arribar, vam arribar a la conclusió que no, que és la percepció de que la gent va dient inseguretat, i al final acabes caient al pou d'allò de dir, tu has de convèncer de que no hi ha inseguretat, has de lluitar contra els bolos, però segurament tot això fa que la gent estigui descontenta i acabi votant aquestes formacions, com deia en Pere Jordi. O no? Has fet servir una paraula que tampoc m'agrada. És un bulo. No és un bulo, la seguretat. La prova és que la societat, la majoria de gent, es troba insegura. No com a bulo, sinó que l'ha patida de prop o de lluny. I podem parlar del tema de les armes, podem parlar del tema de la incidència, que és un tema, per mi... que ja arribem tard. Ja arribem tard. Per tant, no és un bulo, no és un bulo. Anar a Barcelona i trobar persones que se senten a tots els nivells, a nivell del sexe, de les dones, el tema de les pistoles, el tema dels ganivets, que ara el tema dels ganivets és molt important, el tema dels ganivets. Home, sí que és important. Jo també em porto un de ganivet petitet. Fa 35-40 anys que el porto a la butxaca. Però ja no el pots posar. Suposo que sí, perquè és molt petitet. És molt petitet. Pues ara em prohibiran, segurament em prohibiran. Aquest ganivet que porto jo a la butxaca i el porto ara, fa anys jo volava i el portava a l'aeroport i no passava res. Avui és impensable, encara que sigui molt petit aquest ganivet, no? Puc fer mal amb aquest ganivet, home, i tant, que puc fer mal. Però és molt petit. L'altra cosa és aquests ganivets que estan prohibits, la gent que se'n va a discoteques, se'n va a concerts, ja van preparades, i la predisposició d'anar a fer mal, ja, no? Jo ja aniré begut, i vaig amb una colla de gent, i aniré a fer mal, no? Això és aquest tema de llibertats i aquest tema de seguretat. Jo penso que el tema de seguretat és molt important, i preocupa molta gent, i jo diria que... Trobar una persona que vagi a Barcelona, a grans capitals, i se senti segura segons a quins espais, jo diria que és impossible.
Tenim aquesta inseguretat, però, Jordi... No es vulo, eh? No, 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 a veure, a veure. Bueno, depèn de la zona. Jo deia, jo vaig a casa meva tranquil·la. Sí, sí, sí. Perquè ha arribat un moment que semblava que no poguéssim moure'ns ni per Ripoll ni per la comarca, eh? No, aquí hi ha... Sí, evidentment hi ha un problema, diguem-ne, d'inseguretat. Vull dir, a mi per sort no m'ha passat mai res, però vull dir, vol dir res, això. Això no vol dir res. No vol dir res. Jo no tinc... El que em passa a mi no té cap valor estadístic. Per tant, em fa... No, però després aquí, en definitiva, també hem de tenir en compte, i això aniré, diguem-ne, amb una cosa que surt avui al diari, que és l'enquesta. L'enquesta. És a dir, una cosa, diguem-ne, és el fet real i l'altra és el tema induït. És a dir, amb el tema de la inseguretat sí que hi ha un tema important, però després, concretament, els diaris, els mitjans de comunicació, l'incrementen o la disminueixen. Per exemple, amb el cas d'aquesta enquesta del periòdico que diu que en Feijó guanyarà amb 180 escons. Bueno, suposo que l'enquesta deu ser veritat, però en definitiva sempre hi ha el tema del que se'n diu la cuina de l'enquesta. En definitiva, el que et diu, és a dir, el que intenta un diari és influir-te en la teva manera de pensar. I a partir d'aquí surten enquestes amb manta. Per exemple, quan hi va haver-hi les últimes eleccions, és a dir, tinc entès que els últims dies van sortir 25 enquestes. 25 enquestes. I cada una era diferent. És a dir, què volien fer aquestes enquestes? En definitiva, volien intentar incidir sobre la gent perquè conduir, és el que se'n diu un conductivisme, vull dir, cap aquí o per allà. Que ve el llop. Sí, i amb el cas concretament, ara entraré un altre tema. És a dir, aquest tema, hi ha un tema que també que en tenen bastanta culpa, diguem-ne culpa, els mitjans de comunicació, que és el tema de la immigració. En aquest moment el tema de la immigració és el tema més important que tenen els espanyols. Bueno, sisplau, bueno, és veritat o és induït? Ho dic perquè val la pena un problema, diguem-ne, anar al, diguem-ne, posant-hi trossos, vull dir, no m'ho agafem tot plegat. Que hi ha un problema de l'immigració, sí, però el problema de l'immigració són els emigrants, que es moren. Nosaltres, en definitiva, mira, doncs, vivim bastant bé, i a més una altra cosa, ens agradi o no ens agradi, els emigrants els necessitem. No aquí a Espanya, el necessitem a Europa. Jo vull dir que amb el tema, diguem-ne, de les percepcions col·lectives, hi ha una part de realitat i una part induïda. I després s'hauria de mirar sempre que la realitat fos més grossa que la induïda, perquè després, al final, a aquell moment, diguem-ne, el principal problema que té Espanya és la immigració. És veritat, això? Jo no m'ho crec. No m'ho crec. No m'ho crec. Jo, Pere Jordi, jo no sé si és el problema més greu que té Espanya, no ho sé, perquè problemes en té molts, com tots els països, però tornant al tema de l'ultradreta, t'he dit abans, l'ultradreta creixia a Polònia, creixia a Holanda, creixia a Itàlia, ara a Àustria. Tema d'immigració. Surt a Alemanya, surt a Itàlia, ahir abans dir surt a Portugal, surt a Espanya. Serà un problema l'immigració? No em parlis de morts. Això és un tema completament a part. Això és nefast, no? Aquí no ho pujaré tota la immigració que vingui, com tant no hi hagi morts, però al tanto aquest tema, la immigració. No podem dir, home, els hem d'atendre perquè, com que hi ha morts... No, això no va per aquí. Penso que no va per aquí. Que Europa necessita immigració? Segurament sí, segurament sí. O poder no. Tampoc em definiré, eh? Perquè mentre tinguem 3 milions i pico de parats, per què necessitem emigrants? Oh, és que aquest senyor no pot fer aquesta feina. A canvi, aquest senyor sí, aquest senyor emigrant, el pagarem en 300 euros al mes i aquest el farem treballar i l'altre que està parat li donarem 1.500 euros parat? Que és que l'empresari vol que vingui immigració per 300 euros en lloc de pagar 1.500? Al tanto, aquests temes també com s'expliquen i com es venen aquests temes de l'immigració, eh? Perquè a vegades s'ha vengut aquest tema, no? Que vingui immigració perquè així ens els pagarem menys. I això ho han fet els empresaris o alguns grups empresarials, no? Per tant, és un tema complex. No és senzill aquest tema tampoc, eh? Independentment del tema de les morts. Parlem aquests dies de Canàries. Han arribat persones fetes un desastre que juguen la seva vida per poder tindre una vida millor.
És just això. Qui ho ha d'atendre? Quins costos té? Quins països, Suècia, Noruega, Finlàndia, ja no en volen d'aquesta gent? I si et volen a tu com a immigrant, que tu ets immigrant, et volen allà amb unes condicions determinades. El PSOE, el senyor Pedro Sánchez, se'n va anar aquest dia i ja dir, escolta, que vinguin sí, però que vinguin en contacte de treball, 6 mesos, després que se'n tornin cap allà. Al tant, aquests temes són molt complexes, eh? El que no podem fer és parlar sempre de la immigració i morts al darrere. Penso que va trobar per aquí. Però hi ha una cosa que hem de... És a dir, el tema de la immigració, la Unió Europea inclús el té quantificat. Diu que amb l'horitzó de l'any 2050 Europa necessita 50 milions de migrants. Per quina raó? Per una raó òbvia. És a dir, la reproducció que hi ha actualment a Espanya i a Europa és d'un criu per un criu i 1,2 crius per cada dona. Després, què origina això? Origina una societat que cada vegada és més vella. Per tant, si una societat és més vella, ja has de posar-hi saba nova. I la saba nova, actualment, l'únic lloc que pot venir és de la immigració. I a partir d'aquí, aquest tema s'ha d'enfocar d'una manera racional. És a dir, sí que necessitem, bueno, ja ho diu la Unió Europea, ho ha quantificat, 50 milions d'immigrants. A Espanya no sé quants ens en queden. Però, clar, és un tema per aconseguir, diguem-ne, que funcioni més o menys la societat. Perquè ara faré una pregunta. Suposem que en aquest moment... Ara diré una cosa que és impossible, eh? Però de vegades has de posar exemples per intentar exemplaritzar. Suposem que per un moment, en aquest moment, escolta, no, s'ha acabat la immigració, tots els americans a fora, tota la gent que no tingui papers del que a fora, els enviarem, diguem-ne, on sigui, l'economia es bloqueja. L'economia es bloqueja. L'economia nostra i l'economia de França, etcètera, etcètera. Que el problema és complex, sí, però si és complex també s'ha d'agafar des d'un punt de vista racional i el primer punt és el següent. Europa és un país que cada vegada és més vell. Cada vegada, diguem-ne, hi ha més gent, diguem-ne, per sobre dels 60 anys, és dir, que està de 65 anys, vol dir que està jubilada. I aquí hi ha d'haver-hi una recuperació amb saba nova. I la saba nova només pot venir, diguem-ne, dels immigrants, i aquests immigrants, ja ho dic, la Unió Europea ja els té quantificats. Bé, doncs, el problema és aquest. Tot l'altre són derivades. Alguns deriven la immigració amb la inseguretat. Altres posen la immigració amb el tema, diguem-ne, dels contractes de gent més precaris o no. Però el tema principal, al final, el més principal, és un envelliment d'una societat que és l'europea. No els hi passa amb els americans, això, eh? Els americans, és a dir, Estats Units no s'envelleix. Estats Units, diguem-ne, aguanta. També vol dir... Una altra cosa és que si als Estats Units els expulsessin a tots els immigrants que tenen, es paralitzaria, eh? També. També, a veure, també. També, diguem-ho clar. Bueno, i això és una cosa històrica. La gent busca un lloc que pugui viure mínimament bé. Això ho hem fet nosaltres, no? Escolta, tu, aquí Catalunya ha estat un lloc de molta immigració. És a dir, als anys 20, quan es va fer el tema de l'exposició universal, es tirava endavant tot el metro, etcètera, etcètera, la quantitat d'emigrants que venien de Múrcia, d'Extremadura i d'Andalusia era brutal. Vull dir, és que nosaltres no... És a dir, és que el metro no l'haguéssim pogut fer els catalans. No el podíem fer. No els podíem fer perquè no hi havia mà d'obra. És a dir, jo voldria dir que si es vol plantejar l'immigració, el primer que s'ha de plantejar és l'envelliment que té concretament a Europa. I a partir d'aquí, evidentment, s'obren moltes possibilitats. Però aquest, diguem-ne, és l'elefant que tenim dintre de l'habitació. Aquest l'hem de veure. Perquè si no ho veiem, no té solució aquest problema. Però potser aquest elefant l'hem d'ordenar. Jo em penso que sí. Jo em penso que sí. Ara, mentre tu estaves explicant això, que sí, pensava una mica en Ripoll, no?, en el tema del tèxtil de Ripoll. Sí. Home, a Ripoll hi havia una empresa, com per exemple el Pla, la Preparación Tèxtil, que tenia 1.000 persones. A Agafallops en tenien 300. Allà en tenien 200. Allà més en tenien 100. Estan totes tancades. Ripoll, en cert moment,
Quanta gent treballava al textil? Més de 1.500. No, més. I més de 3.000. Sí, sí. Més de 3.000 persones. Era la taxa industrial més important de la província de Girona. Sí. Aquesta gent on són avui? No estan a Ripoll. Ripoll havia tingut 15.000, 16.000 habitants. Avui no hi hem arribat mai. 13.000. El màxim 13.000. 13.000. Avui en tenim 10. Per tant, aquests 10.000 habitants que digui jo són gent que estaven al textil, avui no són. Això d'entrada. Per molts immigrants que vinguin a Ripoll, el textil no s'obrirà mai més. Per què va marxar aquesta gent de Ripoll? Per què es va tancar el textil de Ripoll i més? Ho lligarem a un altre tema, en tot cas. Per què es tanca? Perquè molta d'aquestes coses va passar a l'Àsia, a Xina, perquè el món es mou, no sé si sortosament o lamentablement, amb l'economia. Per tant, els empresaris de Ripoll, d'arreu de Catalunya, van decidir agafar els talers i portar-los cap a la Xina. Més que tot perquè es va fer una liberalització dels arancels i era més barat la roba que arribava o el cotó que arribava des de Xina que no pas el que es fabricava des d'aquí. És que a més a més avui resulta que molts cotxes que es fan, que venen aquí a Catalunya, a Europa, es tornen a fer a la Xina. I no parlaré de marques, lògicament. Però per què es fan a la Xina? Serà pel tema de preu? Home, doncs que vinguin immigrants aquí, muntem indústries aquí, que la gent treballarà, i aquests immigrants tindran uns grans sous i tiraran endavant una gran Catalunya. Les empreses automobilístiques estan marxant totes. No tan sols de Catalunya, Espanya, sinó inclús d'Europa. Se'n van totes a la Xina. Per quin motiu se'n van a la Xina? Serà pel tema de preu? I qui ho deixo estar? Si Ripoll en el seu moment eren 3.000 persones que estaven al textil i avui no n'hi ha ni una, Catalunya, que tenim gent amb el sector de l'automòbil que compleix unes expectatives brutals amb el tema d'exportacions a Catalunya, demà farem exportacions o els farem totes venir de la Xina, aquests cotxes. Ho deixo aquí, aquest tema. Per tant, el tema d'immigració, home, doncs que vinguin gent, efectivament, que vinguin, no? I donem els feina aquí i tindran una millor vida. No. Però és que estan en uns espais que... No, Josep, tu has tret un tema que, del tema, diguem-ne, del trasllat de les empreses a un altre lloc. Jo només et explicaré una anècdota que vaig tenir jo quan era alcalde. És a dir, quan jo era alcalde, concretament, Fallalsa volia tancar. Bueno, i va tancar. Jo, concretament, vaig anar a trobar l'empresari de... És a dir, que era l'amo, era el principal accionista de Fallalsa. Ara no me'n recordo el nom, tenia un centre al Passeig de Gràcia. Jo li vaig explicar el tema de Fallalsa, la importància que hi ha Fallalsa per Ripoll, quanta gent hi treballava, etcètera, etcètera. I quan li vaig acabar d'explicar, diu, esperis un moment. I se'n va anar... va entrar dintre un altre d'això i em va sortir amb una samarreta. Diu, sap què és això? Dic, sí, és una samarreta. Miri, aquesta samarreta que la compro a Taiwan, que pesa tal, em va dir, això pesa tant, diguem-ne, el cotó que jo compro és més car que aquesta samarreta, què vol que faci? Vaig haver de callar. Entens? Vull dir, és a dir, ell veia, diguem-ne, concretament, ell tenia 3 fàbriques, o 4. Una la tenia aquí a Ripoll, l'altra la tenia a Torelló i l'altra la tenia a l'àrea, diguem-ne, metropolitana. Diu, les he de tancar totes, diguem-ne, perquè jo no puc competir, m'és impossible. I l'exemple d'aquesta samarreta em va quedar al cap. Què li volies dir? Què li volies dir? Aquest tema hi és. Inclús, diguem-ne, ahir concretament, al País hi ha un article a la part econòmica. Al País ja saps que hi ha la part general i la part econòmica que és de color salmó, que parla concretament del tema de l'automòbil a nivell d'Europa. Ho tenim fotut. I on anem? Ho tenim fotut. I per què ho tenim fotut? I on anem, a la Xina, també? Sí, per una altra cosa. Tancarem per anar a la Xina? No, sí, per una altra cosa. Allà entra amb altres coses. Que penso que són veritat, que ens hem adormit. És a dir, el tema, diguem-ne, del que és investigació, desenvolupament, etcètera, Europa ha quedat enrere.
Bueno, és el que diu aquest article, vull dir, no ho sé, tu, els articles són tots relatius, etcètera, etcètera. És a dir, en definitiva, doncs, bueno, explica el tema, diguem-ne, que... I per això, diguem-ne, últimament ha sortit aquest informe Draghi, que també diu el mateix, que ens hem adormit. Que hem de, i per això vol fer aquesta inversió a Europa. Que diu que ens hem de gastar 800.000 milions. 800.000 milions. Que no sé què és això, vull dir, a mi, aquí em perdo, eh? I, esclar, sí, aquí hi ha un tema que és molt important. El principal, diguem-ne, és saber-se espavilar. I espavilar-se és el tema, diguem-ne, d'innovar. I si tu no innoves, tindràs el veí que innovarà i et farà tancar l'empresa. Aquest tema el tenim, i vull dir, i aquí hi ha un problema greu, concretament també d'Espanya, i també bastant del tema, diguem-ne, mundial. És a dir, actualment fabricar no és interessant, és millor especular. És a dir, si jo tinc molts diners, és millor que intenti, diguem-ne, fer jocs estranys amb aquests diners, el que és el tema financer, que no pas, diguem-ne, el tema, diguem-ne, de fabricar, que tens problemes, diguem-ne, de permisos, tens problemes de personal, tens problemes de lo que sigui. I després, a partir d'aquí, a més de que molta fabricació se'n va a Birmània, a Taiwan, a Xina, el que sigui, després hi ha molt capital que diu, escolta, jo deixo de fabricar i em dedico a les finances. I aquí l'hem fotut, perquè les finances, en definitiva, és una cosa que no existeix, vull dir, és una cosa que ens ho creiem. És a dir, quan a mi em donen un bitllet de 50 euros, bueno, val 50 euros perquè m'ho crec jo, però darrere no hi ha res, eh? Quan pagues la targeta de crèdit, tu creus que d'aquella targeta de crèdit... Jo m'ho crec tot això, és a dir, en canvi, si jo fabrico, no ho sé, si jo fabrico espardenyes, dic espardenyes, com podria dir una cosa, sí que hi ha una cosa tangible, hi ha una cosa material, una cosa que la gent ho necessita. És això, és el que deia un economista. Miri, si dues persones es perden al desert i un porta un vas d'aigua i l'altre porta un llingot d'or, el que porta aigua, doncs, ho té bé, el del llingot d'or... Ho dic perquè tinguem en compte que el món està evolucionant d'una manera perversa. És a dir, això ho deia, per exemple, un jove que deia compraràs i venderàs, però nunca fabricaràs. No l'has sentit mai, aquesta cosa? Sí, tant. És el principi de les finances, vull dir, collons, no? Sí, però al final és això que dius, que per una banda diem que necessitem mà d'obra, però per l'altra no en necessitem, perquè el que estem fent és especular. I aquí ve, rau, segurament, el problema que tu deies, no? Sí, amb aquest tema que deia aquest informe d'aquest diari, d'aquest espai que deia que a Europa no hi falta investigació... No, a veure, que havia perdut... Que havia perdut? És a dir, la competitivitat d'Europa i Xina amb el tema de l'automòbil, és un article només de l'automòbil, va sortir ahir, doncs havia quedat enrere. Tot i això, hem de dir que avui a Barcelona s'obre el que era l'antiga SEAT, amb la incorporació de 100 persones i que a final de la... O sigui, quan arribem a la primavera ja seran 300 persones en el sector de l'automoció, ara no sé amb quina marca, xinesa o coreana, però que... O sigui, que es torna a reactivar en plan cotxe elèctric, que no sé si té gaire futur. És que aquí hi ha una cosa, és a dir, si s'enfonsa la indústria de l'automòbil, se'n va tot el pitarri, eh? No, no. Ens agradi o no ens agradi? Ens agradi o no ens agradi. Se'n va el... Bueno, compteu quanta gent hi ha darrere, tu, escolta. Sí. Josep, que t'he interromp. No. En tot cas, aquest informe, que sí, temps enrere... No, quin vol dir? Vol dir l'informe Draghi o aquest article? No, el tema aquest de sobre l'automòbil, no? No, és un article, eh? No és un article. Temps enrere va sortir que les fàbriques catalanes, Seat i companyia, i espanyoles, tenien problemes amb el tema dels xips que es fabricaven al Japó, a la Xina... I això va sortir que inclús van fer un ERO, la Seat va fer un ERO, perquè no tenia elements per muntar els cotxes. Això no fa gaire temps. Al cap d'uns dies, uns mesos, Espanya, Alemanya, muntarà una fàbrica de xips
que en lloc de fer de 3 cada dia en farà 500 milions diaris. No? La tècnica i la tecnologia del xip, jo diria que és d'aquí, no és del Japó. El que passa que aquí, bueno, ja els compràvem allà, perquè ja la mà d'obra és barata i els teníem tots allà i ells feien el que volien allà a la Xina, al Japó. Ja els compraven. Arriba un moment que diuen, ei, a Europa li falten xips, saps què? Pugem-los de preu. I Europa pateix. I col·lapsa la fabricació de cotxes, no aquí, no aquí a Espanya, a Catalunya, sinó a Europa pateix perquè tenen els xips, no? I és quan arriben aquests senyors alemans i diuen, muntarem una fàbrica espectacular de xips. Per tant, aquests informes que diuen que la indústria de l'automoció, jo sempre he tingut el pensament, no, de que japonesos i xinos han copiat sempre. Les grans tecnologies són europees i, en tot cas, americanes. Penso, mai dels xinos i japonesos. És que fins ara copiaven, ara ja innoven. Aquesta és la diferència, que fins ara copiaven i ara ja innoven, i per això ens han passat a la mà endavant. De mesos d'octubre, deixeu-me canviar una mica de tema, perquè de mesos d'octubre tots tenim l'1 d'octubre del 2017 al cap, perquè primer va ser un dia històric amb tots els seus, per a favor i en contra, i segon, tot el que ens ha portat políticament i socialment. Què li ha quedat a l'empresa Jordi d'aquest 1 d'octubre? Bueno, doncs que evidentment que la democràcia serveix si compleix el que els que manen volen, perquè en definitiva és el següent. És a dir, el tema de l'1 d'octubre aquí a Espanya, aquí a Catalunya, es podia fer el mateix que van fer a Itàlia a la Lombardia. A la Lombardia fa uns anys hi havia partit que ara és d'en Salvini, que va dir, doncs farem una d'això, farem un referèndum per veure si la Lombardia, vull dir, és una zona molt potent d'això, d'Itàlia. I després d'aquesta manera decidirem. Roma els va dir, feu el referèndum. No sé què va sortir, vull dir, però després en definitiva Roma va dir, bueno, però això no es veig per res. Tens, és a dir, veure, si Espanya no tingués aquesta voluntat imperialista, perquè Espanya és un... No, Espanya no, Castella. Castella és un país imperialista, sempre. Vull dir, ara, aquest Cristo que tenen amb Mèxic i companyia és un tema que volen manar. Per exemple, quan Sud-amèrica es va independitzar, perquè els que s'independitzaven a Sud-amèrica eren espanyols que havien anat a treballar allà, vull dir, no eren indígenes, no s'independitzaven els indígenes. Aquests no els van carregar. Sí, van proposar amb en Ferran VII, que evidentment ens va tocar un rei de cal misto, fer una espècie de Commonwealth. Diu, escolti, miri, nosaltres, amb vostè, rei, l'acceptarem com a rei, però nosaltres volem ser independents. Vostè serà el rei de tots plegats. El mateix que van fer els anglesos amb els reis, és a dir, Uganda, Austràlia, el Canadà, etc. Eren independents i després tenien una cosa simbòlica, que era el rei o la reina, que no fotia res, però mira... Però cobrava, Sí, cobrava, d'acord. Sí, sí, sí. Igual que els d'aquí, No, d'acord, no entrem aquí perquè ens hi farem mal. Bé, i després la contesta que va tenir concretament a Ferran VII és enviar-los tropes. Bé, clar, després van perdre perquè, vull dir, mantenir una guerra a 3.000 quilòmetres, això és difícil. I en el cas d'Espanya és el mateix. És a dir, si concretament el govern d'aquell moment, que era el del PP, concretament, doncs s'hagués fet una mica intel·ligent, feu el d'això, feu el, com se'n diu, el referèndum, i després no fotrem cas, perquè en definitiva no lliga, el portarem, diguem, al Tribunal Constitucional, que hagués dit que no lligava. En canvi, van fer una actuació que el món va quedar perplexa. És a dir, quan el món va veure que un conjunt de gent innocents anaven a votar i que els hi fotien patacades de tot arreu, això, el descrèdit d'Espanya va ser brutal.
Va ser per una manca, diguem-ne, per aquest instint... D'intel·ligència, aquest, crec. No, aquest esprit imperialista. És a dir, nosaltres manem, i manarem, si és necessari, a la força. No, no, això no va. Estem fora de temps, però deixeu-me 30 segons perquè en Josep digui què va ser l'1 d'octubre per ell, o què recorda, o què li ha quedat d'aquest 1 d'octubre del 2017. O què espera de l'1 d'octubre del 2017. La paraula que diria és molt gruixuda, no? L'1 d'octubre va ser un fracàs. Perquè avui es veu que és un fracàs. I per què dic aquesta paraula, que és molt gruixuda i molt dura, no? Perquè jo avui, si tingués ocasió de parlar amb molts de la gent de l'1 d'octubre, no tots, però alguns d'aquella gent, que pogués parlar a soles, no davant de càmeres, en el passeig Regull, sentats allà al banc tots dos, perquè a més s'ha sentit a dir, l'1 d'octubre va ser un fracàs. No per tots, però per alguns va ser un fracàs. Doncs tant, com a gran tema, que no és el tema de diari, eh? No. Que no és el tema de diari. Ho deixarem aquí perquè se'ns ha acabat el temps. Sí. Ens ha passat volant i m'estan renyant, com sempre. Pere Jordi, gràcies. Josep, gràcies. És que ha passat volant, eh? Demà tornem, en Nous Tertulians. Gràcies, adéu-siau. No, a veure, Josep, ara estic...